La Biblioteca del Mil·lenari ha donat el tret de sortida als actes d'homenatge que Sant Cugat ret a Baltasar Porcel amb una xerrada que ha plegat l'expresident Jordi Pujol i els escriptors Emili Rosales i Toni Sala. Al llarg de les últimes 4 o 5 dècades, m'atreveixo a dir, Baltasar Porcel ha tingut una presència molt forta a l'àmbit català, dic a l'àmbit perquè és tant a la cultura com a la societat, com a la política catalana, i jo crec que ha estat un dels grans referents dels últims anys, tant a través de la seva obra com de la seva escriptura diària a La Vanguardia. Era una columna molt llegida, molt seguida, plena d'idees, plena de vitalitat, plena de reflectir el dia a dia de la societat catalana o dels seus viatges arreu del món. Per tant, ha estat una figura enormement present, influent, i jo crec que de les més rellevants de la literatura catalana. La trobada ha servit per reconèixer el paper clau de l'escriptor afincat a Valldoreix en el panorama social, polític i cultural de la segona meitat del segle XX. Em sembla que és un personatge fonamental de la segona meitat del XX, i el que a mi m'admira de Porcel és la capacitat d'ambició que té. I aquesta paraula que sembla així, sembla, tothom pot ser ambiciós, no? No és veritat això. És a dir, és una actitud que no és gaire corrent en general a les persones, però també en general amb els escriptors. Llavors a mi el que m'agrada reivindicar, i em sembla que és una part molt important del seu llegat, més enllà de l'obra mateixa, que naturalment és excel·lent, és aquesta part d'ambició. D'ambició, diguem, a un nivell absolutament màxim, universal, per dir-ho així. Això em sembla que és el que a mi m'agrada destacar de Porcel. A part de la implicació que té amb, diguem, social o política, que això és una altra cosa també molt interessant, de com és un escriptor que no li fa res participar de la vida activa, de la vida més intensament social. Miri, doncs, sí, no era simplement un literat, sinó que era un home d'idees, un home que tenia idees, que tenia projectes. Aquest projecte mateix d'estudis mediterranis, doncs va ser un projecte d'ell, que la Generalitat va tirar endavant, sota la seva direcció, val a dir-ho, que segueix existint avui, i que està en la base molt d'un aspecte de la política catalana i de la política espanyola, que és la política mediterrània, desig, la voluntat, que és el que explica, per exemple, que a Barcelona hi hagi ara la Secretaria General de la Unió Europea Mediterrània, no? Que afecta tots els països de la Unió Europea i també del nord d'Àfrica, o sigui, els països del Mediterrani i de la Unió Europea. No? Bé, en l'arrel d'això hi ha Porcel, no? I clar, ell també el Mediterrani l'ha tractat molt literàriament, és a dir, és un gran subjecte literari per ell, les seves novel·les, no? Cor del Senglar, tot passa a Mallorca, passa a Andratx, passa molt al Mediterrani, no? Aquest acte ha servit també per a inaugurar l'exposició Llegint Porcel sobre l'obra bibliogràfica de l'escriptor.